bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes. Ens trobem avui aquí perquè el Borja i l'Alba volen celebrar el seu compromís matrimonial. No us vau conèixer per casualitat, sinó com a conseqüència de moltes decisions que havien pres, o altres havien pres molt abans, i heu decidit continuar el camí, junts. Diuen que la vida abans de morir han de fer tres coses: escriure un llibre, tenir un fill i plantar un arbre. Nosaltres vam començar amb el més difícil. Un dia 23 anys ja publicàvem el nostre llibre. Hi ha moments de solitud, però, que et fan tornar al punt d'inici. Et desvelles de matinada i et falta algú a la teva vida. Un camí que destrueix, però una carta que ens uneix. Les cartes les tinc, les tenim totes guardades i sabem que són or pur per tota la vida. Let's try. Been here before when we lost control.